Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció, Els Likes Parlen de l'Evangeli. Avui tenim un text, un escrit de l'Evangeli de Lluc molt interessant perquè ens dona bàsicament dos consells. Primer, allunyem-nos de la hipocresia, que és el que considera Jesús era el llevat dels fariseus, i el fet de no tenir por. I si hem de tenir por d'alguna cosa, hem de temer aquell que té capacitat sobre la vida i la mort. És a dir, allò que se'n deia abans el sant temor de Déu, que avui en dia no se'n parla, però ben entès és bonic entendre que Déu té la força sobre la vida, sobre la mort, l'última paraula. Per això Jesús en la plenitud dels temps ve a salvar-nos, el maten, però només el cos, perquè fixeu-vos que ens diu: us dic que no tingueu por dels qui maten el cos i després ja no poden fer res més. Jesús va morir, però va ressuscitar. I gràcies a aquell esdeveniment, després, recordem, Jesús s'apareix als seus deixebles un cop ressuscitat i aquells missatges, pau a vosaltres. És a dir, això ens ha de donar pau, el fet de saber que tenim un Déu que ens estime, un Déu que, com diu la carta de Sant Joan, és amor. I aquest Déu amor que ens estime ens diu no tingueu por, i ens ho diu dues vegades, i ens estime personalment tant que fins i tot els cabells ens té comptats. Què hem de fer? Allunyar-nos de la hipocresia, ser el màxim de transparents possibles, millorar dia a dia, ser humils, entendre que som pecadors, que tenim molts defectes, que hem de millorar molts aspectes de la nostra vida, especialment pel que fa en la caritat, i que cada dia podem fer un passet més, tenim un paper en blanc, i que si caiem en alguna temptació més gran o més petita, doncs tenim els sagraments, especialment el de la reconciliació, per aixecar-nos, tornar a començar, i la rectificació que podem fer per tal que la nostra vida sigui edificant de cara a Déu i de cara als altres, i la caritat sigui la nostra millor virtut. Per tant, allunyem-nos de la hipocresia, siguem humils i no tinguem por. Són els grans consells de Jesús, d'aquell que té poder sobre la mort. Això és tot per avui, gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima ocasió.